Vale, si vos pareix, comencem ja la presentació del llibre. Val? Des de l'associació Amics de Florencio Pla Meseguer, la pastora volíem fer una presentació del llibre. Val? El llibre és Homes del Bosc, està escrit per Paco Collado, Mac, que és un escriptor, és un bibliotecari en València i ha escrit dos llibres prèviament, uno sobre les cases ocupes en la ciutat de València i un altre sobre el poble saharaui. És un tio que ha estat molt enrotllat en moviments socials i activisme en la ciutat de València, i el llibre que ens va presentar avui és un llibre sobre el maqui. És un llibre adreçat a adolescents, a públic juvenil, i en ell el que intenta Mac, ara ens confirmarà o ens desmentirà el que ha escrit en la contraportada del seu llibre, és que vol apropar la història d'estos homes i aquestes dones que van lluitar contra el feixisme, apropar-lo al públic juvenil. I presentació feta. És igual. Faig del llibre. De fet, després d'ahir agafàvem la primera caixa, que encara està en l'empremta, en la resta, i ahir agafàvem les il·lustracions, o sigui que està tot acabat d'embastat. I com és la primera presentació, no sé molt bé si agafaré massa dinàmica, si estaré molt nerviós i acabaré en 10 minuts, perquè jo m'he fet un guió per anar mirant la xulla i si no... O sigui que primer volia agrair a Nelo, que a través de l'associació d'Amics de Florencio Pla Meseguer m'ha convidat a vindre, agrair també a la Carbonera per acollir l'acte, i també volia fer menció de la gent que ha col·laborat per a treure el llibre, perquè no sé si ho sabeu, el llibre s'ha pogut treure perquè vaig fer un Verkami, que és una plataforma de micromecenatge. És una cosa que està començant a conèixer, és que la gent participa de projectes que creu interessants posant un poc de diners a canvi de després un llibre, un disc, qualsevol cosa que tingui que veure el projecte. I en el Pergami en concret és que hem fet a través d'internet, ha participat més de 150 persones aproximadament, i gràcies a aquesta aportació ells tenen els llibres i les propostes didàctiques i hem pogut fer uns poquets més per a les presentacions, per a instituts, etc. I a banda dels col·laboradors del Pergami, que molts són anònims i jo no els conec, sé que n'hi ha gent inclús que li ha arribat i està en Alemanya, en França i en Itàlia, almenys un de cada, i la resta són quasi tots del País Valencià, per contactes que tenia jo més propers, però també n'hi ha gent de Catalunya, de les Illes i inclús un de l'Otoño, que està en català, però ja veurem com s'ho fa per a llegir. També volia que sabéreu que el llibre s'ha fet no només perquè jo l'he escrit, sinó perquè han participat també uns amics, que un és maquetador, que li dona molt la vara per a fer-ho, un altre que és il·lustrador, que ara veureu les il·lustracions, que estan molt xules, un corrector lingüístic, dos que són historiadors i hem estat un poc afinant la qüestió històrica de les coses, com dir-les, com explicar-les i això, i també una altra persona que ha fet la guia didàctica. Aleshores, sapigueu que és un curro de molta gent. I ja entrant en el que és el llibre, l'origen de per què fer el llibre sobre els maquis prové que fa 7 anys o així, un altre amic i jo volíem fer un documental sobre els guerrillers. En aquest moment començava a estendre's un poc el coneixement dels maquis, en Santa Cruz de Molla, en Conca, fan unes jornades des de fa 15 anys sobre la guerrilla, en Catalunya fan diferents marxes sobre el maquis, tots els estius, i en diferents pobles del País Valencià, molts d'ells, en Vallbona, n'hi ha tradició que ha hagut guerrilles del poble, ha hagut zona de guerrilles, etc. A poc a poc això s'anava estenent i em va interessar. Aleshores, amb aquest company vam intentar fer el documental gravant entrevistes a antics guerrillers. El problema va ser que nosaltres tenim una preparació tècnica a nivell audiovisual, no teníem preparació. Vam gravar, vam fer-ho tal, però després l'hora del muntatge va ser una complicació per a nosaltres i se va quedar aparcat
teníem entrevistat a guerrillers que igual coneixeu, quasi tots eren de l'AGLA, l'agrupació guerrillera del Llevant i Aragó, que és la que va actuar per ací. Teníem de Reme, Florian, el Chaval, un altre d'Extremadura que li diuen Carrete, i alguns més. Estan nomenats així en el llibre, en agraïments, perquè ells van participar en aquestes entrevistes. Però al final no va poder dur-se davant el projecte, però a mi em va quedar la idea de fer alguna cosa sobre els maquis, tenia material, havia llegit molt, volia continuar llegint coses, s'estaven fent tal, i al final els darrers 2 anys, així a trompicons, va eixir el llibre. I així està. I com el llibre no és un llibre de maquis que tracte sobre la història a nivell documental, què va passar en aquesta zona, o com estava formada l'agrupació guerrillera de tal puesto, o qui eren els maquis amb nom i cognoms que lluitaven per aquesta zona, o per què, sinó que com està adreçat a públic juvenil. Jo vaig fer abans un llibre sobre el Sàhara, també per a aquest tipus de públic, i vaig intentar que aquest llibre fos un poc millor a l'hora d'explicar les coses, i per això estava destinat a públic juvenil, més sobretot en les edats entre 12 i 18 anys aproximadament, per a que se treballi, si algun mestre o professor s'atreveix o té temps o li interessa, per a que se treballi en les aules. I per això hem fet la proposta didàctica, que era després l'ensenyament. Què més? El llibre, ja entrant al que és el llibre, el fil narratiu, jo volia explicar els maquis d'una manera amena, però que fora també divulgar la història i tot el que havia passat sense que fora un penyazo per als xavals, que els costa llegir en molts casos, perquè si els poses com una obligació és un problema. Aleshores em vaig inventar una història que és una família que casualment és dels Ports, d'un poble a 15 quilòmetres de Morella, que podria ser Vallibona, podria ser Orteix o podria ser qualsevol altre. La zona és esta, la d'origen del llibre i dels personatges, i els personatges estan muntats de personatges reals, de guerrillers reals, de persones reals que han viscut en els pobles, en la guerrilla, etc. Però jo he fet un trencaclosques que em venia bé a mi per a crear un personatge diferent, que no fora ningú, que no fora reconeixible, però que tinguera traces d'un i d'altre i d'esta zona, d'aquella i de més enllà. El fil narratiu que vos dic és d'una persona que cronològicament viu la joventut en la Guerra Civil, el llibre comença en la Guerra Civil, i a partir d'ahir és fins a l'actualitat pràcticament, no perquè aquesta persona el seu cicle vital acaba abans, però diguem-ne que l'actualitat del maquis, de la guerrilla i tal, com que jo la reprenc ara per a que estiga viva, estiga vigent i estiga per almenys que la gent la conega. I per això el fil cronològic que va amb aquesta història és del 36 aproximadament, encara que se remunta un poquet al 31 quan la República, fins a l'actualitat. Els recursos que he utilitzat per a contar la història ha sigut, a banda de la documentació de llegir llibres i tal, he intentat que uns xiquets que són els protagonistes, els que se troben amb el passat dels seus avantpassats, que ho troben a través d'unes cartes que troben en un mas, en el mas de la seva família. I aquestes cartes me serveixen a mi com a fil conductor d'anar traient informació en cada un dels capítols per a veure com és la progressió de com comença la guerra, la postguerra, després la repressió, la guerrilla, etc. Entonces, a través de la documentació, de les cartes, que igual que per a la creació dels personatges he agafat noms i llocs i característiques i accions d'uns i altres, per a les cartes també molts dels fragments són reals, són de gent que va estar en la guerrilla o va estar en la presó o va patir la guerra,
i jo els he muntat conforme a mi m'interessava per a fer més creïble la història, bueno, no més creïble sinó més còmode de llegir i de comprendre. També per a contar la història posa uns personatges que són els adults de la família per a que vagin explicant al llarg dels capítols, complementant en el que deixen les cartes, en la documentació que se troben, en una consulta a la biblioteca de l'Institut de Morella, etc. Proposa també que un professor d'aquest institut sigui el que els doni un poc de bagatge informatiu històric més pesant, més específic, que igual pot ser un poc pesat per a un xiquet jove posar-se a estudiar o llegir un llibre de maquis clàssic d'història i tal. Aleshores, aquest personatge, que és el professor d'institut, també va afegint dades. També un altre dels recursos és fer menció d'unes cites d'altres llibres escrits per altres companys o suposats companys del guerriller protagonista. Tot això fa que a poc el llibre vaig avançant i se vaig explicant la guerrilla. El llibre consta són 9 capítols en el que se va contant tota aquesta evolució del maquis i dins del seu context històric, però també porta al final una cronologia, si se veu, que va de l'any 31 de proclamació de la Segona República a l'any 2007, quan aprovaren la llei que diuen de memòria històrica. I després també porta un mapa, que és este, on estan reflexades les zones d'actuació de les diferents agrupacions guerrilleres en tota la península. També se fa menció de l'Operació Reconquista d'Espanya i d'alguns indrets de capitals de província on hi havia guerrilla urbana. Entre els anys 40 i 60 aproximadament són els més actius de la guerrilla. Ja si voleu, per a fer com un poc el recorregut cronològic i històric, i un poc també seguint el fil del llibre, us dic algunes cosetes que van en cada capítol i també si podeu comentar o preguntar alguna cosa, també és més lleuger per a mi, no sé si vaig massa de pressa. Una altra cosa important que a mi m'ha agradat fer és que en cada capítol, i us el llegiré perquè no és pesat, he buscat un poema que crec que té que veure amb el que conta aquest capítol. El primer capítol es diu Una maleta a l'andana i el poema és de Salvador Espriu i diu així: a vegades és necessari i forçós que un home mori per un poble, però mai no ha de morir tot un poble per un home sol. El primer capítol, La maleta a l'andana, és el moment en què els savis... Bueno, és que, clar, si us ho conto tota la història... Però bueno, és on s'obri la caixa dels trons, on està la documentació familiar, que fa que els xiquets tinguin curiositat per conèixer la història del seu besavi. Els besavis ja han mort, els avis estan majors, i els xiquets que tenen l'edat d'entre 12 i 18 anys, però la gent a qui va adreçar el llibre, volen o es veuen abocats, perquè els avis els espenten, a conèixer una part de la seva història familiar i en conjunt una història de tot un poble, que a poc van anar descobrint. El segon capítol, aquesta és la il·lustració. També vull, abans mencionava l'il·lustrador que ha fet la portada, les il·lustracions de dins. Això hem col·laborat entre els dos, suggerint-li, contant-li de què anava el llibre i després hem buscat fotografies que algunes les reconeixereu els que tingueu més familiaritat amb webs o amb informació sobre la guerra civil i la guerrilla, veureu que algunes són fàcilment reconeixibles. De tota manera, si no ho sapíeu, us ho diré, perquè també és interessant saber quins són els referents per a mi per a després posar-ho així en il·lustració i per anar comptant-ho també.
Ahí és quan comencen a fer la investigació i després el segon capítol, que es diu Lletres de batalla, de 1936 a 1939, és tot el capítol de la Guerra Civil. I ahí he posat un poema de Pablo Neruda que diu: y una mañana todo estaba ardiendo, y una mañana las hogueras salían de la tierra devorando seres, y desde entonces fuego, pólvora desde entonces, y desde entonces sangre. Que pensava que també era prou representatiu del que va ser la Guerra Civil i que és qualsevol de les guerres que patim. I la il·lustració és, suposo que algú reconeixereu, esta miliciana hice moltes fotos en Barcelona damunt d'un blindat i estos d'ací baix són granaders de la columna d'Urruti. Al llarg de la història jo fique que Pere, es diu Pere el protagonista, comença l'alçament feixista de Franco i els generals en Àfrica, després entren en la península i molts pobles, molta gent s'alça en contra del cop d'estat i intenta defensar la república. I és en aquest moment quan comença el que és el fil narratiu de les cartes. Pere deixa la seva família, se veu abocat voluntàriament, voluntàriament va, però un poc espentat perquè feixistes han donat un cop d'estat, ha abandonat la família, nació del poble, deixar les faenes que feia de llaurador o de masover, si tenia un mas, i algo que pensaven que era de 4 dies de tirar aquests facciosos de fora i tal, se convertís en una guerra duríssima de més de 3 anys, amb uns resultats horrorosos, i ahí comença el que és el fil narratiu, el complement, que són les cartes. Pere està en el front i va contant què és el que passa ahí, i és un poc el punt de partida de per què després arribem al maquis. Sabeu que ja des que va començar la Guerra Civil, des que va començar la Guerra Civil, moltes de les zones ocupades per l'exèrcit feixista, molta gent se va tirar a la muntanya, van estar amagats, alguns van actuar, però sobretot va ser en acabar la guerra quan ja se formaren partides de guerrillers i començaren a lluitar contra la Guàrdia Civil, l'exèrcit, etc., sometent. I aquest és el període que conta el segon capítol. Jo li faig, al personatge li faig que passa un poc per les etapes de la guerra, sobretot primer jo el vincule, per això està la... Bueno, així és que us he dit que són granades de la columna d'Urruti, jo com el protagonista és d'ací d'Esports, se'n va a Vinaròs i després baixa cap a València i s'enrola en la columna de ferro. Sobretot està en front de Terol, la batalla de l'Ebre i després la fugida a l'exili a França. De moment encara no hem entrat en el que és la guerrilla. El tercer capítol, que es diu Cartes de postguerra, els poemes està bé, perquè així no m'he donat premsa. Cartes de postguerra, i és el període de 1939 a 1944. He posat un poema de Pere Quart, que igual coneixeu que el cantava Ovidi, i diu: avui en terres de França i demà més lluny pot ser. No em moriré d'enyorança, anys d'enyorança viuré. Bé, això és més que res perquè aquest període de postguerra, en el que és el llibre, jo tracto un poc l'exili. El Pere s'ha d'anar a l'exili a França, com molts altres espanyols republicans van ser tancats en camps de concentració. En el llibre s'explica que França, que era tan democràtica, tan antinazi, tan no sé què, i que fa amb els republicans espanyols, en lloc d'ajudar-los, és tancar-los, tindre'ls a pa i naps i patint moltes penalitats. I després també enrolant-los per a... molts d'ells estigueren en l'organització TOT, una organització nazi que era per a treballs per a
per a l'exèrcit mestre. Al llarg del llibre se fan algunes preguntes per a que se llancen, els diferents personatges llancen preguntes per a que els xiquets se plantegen quina pot ser la resposta. En uns casos jo li dono la resposta, però en altres se queden en l'aire per a que ells mateixos pensen i això vincular un poc a les activitats de la proposta didàctica que després us comentaré. I un poc més del que se parla també en aquest capítol, a banda de la vida de Pere en l'exili, en els camps de concentració, és què passa en Espanya, en els ports, en sa casa, en el mas que ell ha deixat, amb la seva família, amb la gent del poble que viu ahir, en un poble que ha estat invaït per l'exèrcit feixista, com comença la repressió, què passa amb la gent que està ahí. És un capítol un poquet més cru perquè, clar, la cosa era molt crua. És difícil intentar no ser sentimentaloide o al contrari massa agre, no? Però, clar, és que era molt cru i n'hi ha que contar-ho, n'hi ha que els xiquets, els xavals ho han de saber, sobretot per a que no passi, no? Però han de saber-ho també perquè sembla que moltes de les coses que van passar la gent les ha oblidat i com que aquí pot hi ha glòria, com si això no tinguera uns responsables que encara alguns inclús estan en el poder o han tingut vincles, molts ja han mort, però han deixat una estela de podredumbre, de repressió, de malbaratament, de trencament de la societat, que està bé recordar-ho perquè molts estan ahí. I això, sobretot aquest capítol és el que li passa als que van a l'exili i el que li passa als que se queden al poble patint la repressió franquista. Després, el capítol número 4 ja és el que pròpiament parla de la guerrilla, dels maquis. Es diu La lluita als maquis i he posat una frase o vídeo d'una cançó que es diu així: si em permeteu l'expressió, visca la revolució. La revolució no se va poder aconseguir o se aconseguí molt poquet, sobretot al principi de la guerra civil, en la part de la lluita més de la gent més llibertària que volia aconseguir revolució social i triomf en la guerra contra el feixisme, però en la lluita als maquis, que el període comença aproximadament l'any 44 amb la invasió de la Vall d'Aran, l'intent d'invasió de la Vall d'Aran. No sé si coneixeu l'operació Reconquista d'Espanya, algun vos sona, no? Era un intent que estava dirigit pel PC, agrupant a molts dels antics exiliats espanyols que havien lluitat contra el nazisme en França. França estava a punt de ser alliberada dels nazis i van intentar que molts dels guerrillers, molts dels milicians, guerrillers, gent que s'havia enrolat en l'exèrcit francès d'alliberament, que se'n tornaren cap a Espanya per intentar tirar a Franco. Aleshores el PC va muntar l'operació Reconquista d'Espanya, va juntar milers de guerrillers per tot el Pirineu amb la intenció d'ocupar diferents valls, sobretot aconseguir passar a la Vall d'Aran, que la població se rebel·lara contra el franquisme i estendre l'alçament contra el feixisme. Això no va ser així, va ser un desastre, un gran desastre. També les condicions no eren les més idònies perquè la població, com contava en el capítol d'abans, estava sotmesa a una repressió terrible, a 3 anys de guerra civil supercruenta i anímicament estava enfonsada i tampoc n'hi havia mitjans materials en aquest moment és tindre armes, perquè era una guerra. Total, que l'operació Reconquesta d'Espanya va ser un fracàs. Mogolló de maquis de guerrillers morts, detinguts, i algunes de les partides dels grups que entraven sí que se van quedar per les... Així en el mapa vegeu una estrelleta així, per ahí més o menys està la Vall d'Aran, i per ahí és on van entrar. Al llarg del Pirineu, el Pirineu català, el Pirineu
d'Aragó i el Pirineu navarrès, van entrar a 3 grups i alguns se van quedar. A partir d'ahí jo faig que Pere, el protagonista, entre en una d'aquestes partides de guerrillers i que, com vos he dit abans, ja n'hi havia partides de fugits i guerrillers que s'havien anat formant al llarg de la guerra, però és a partir del 44 quan comencen a formar-se les diferents agrupacions guerrilleres. Jo faig que el personatge s'enquadre en una d'elles, no exactament en una, perquè després, per una sèrie de qüestions, jo faig que estiga li lleve un poc el protagonisme a les agrupacions guerrilleres més conegudes, com són l'Agla, o les d'Andalusia, o les d'Extremadura Centro, o les d'Astúries Lleó, per vincular-la un poc a altres que té també molt que veurem nosaltres, que són les guerrilles llibertàries que operaven des del nord des dels Pirineus cap a Catalunya i que també tocaven en algunes accions, no moltes, i tenien alguna vegada tenien alguna vinculació amb l'Agla, tocaven per la part dels ports del Seit i això, però més ja accions aïllades. Més que res serà la ruta de Pirineus cap a la ciutat de Barcelona, cap a Manresa, L'Hospitalet, totes les ciutats del cinturó roig de Barcelona, baixant per les diferents valls dels Pirineus. I és a partir d'ahí que ja el llibre comença a parlar del que és la guerrilla, intentant explicar-los als xiquets, als joves, com s'organitzen i com és la vida. Seguint l'eix del llibre, el capítol 5è és les agrupacions guerrilleres i el poema que posa per a introduir el capítol és de Basiliso Serrano, el manco de la pesquera. Esta persona no era poeta, però va escriure uns versos, era un maquis de l'Agla, de la part de Conca, que després va ser empresonat i crec que el van afusellar i que els seus companys de l'Agla deien que s'havia traït. És un tema complicat, conflictiu, lo de les traïcions dins de la guerrilla. Jo ho toco un poquet, sobretot perquè crec que és important que la gent assumisca els seus propis errors, que no n'hi hagi un dogmatisme, sobretot en les lluites que en teoria van contra un enemic comú. I per això volia retre-li un poc homenatge a Basiliso Serrano, que des dels mateixos guerrillers, algunes de les entrevistes que vam fer nosaltres, el titllaven de traïdor, perquè segurament l'havien torturat i havia cantat, però caldria també posar-se en la seva pell, veure fins a quin punt aguantaríem nosaltres un interrogatori, 2 hòsties, una tortura, i a partir d'ahí imagineu-vos qualsevol cosa. Aleshores el capítol 5è, esta era la... Este era el que us deia de la il·lustració que hem fet per al capítol 4. Són dos fotografies muntades, composades de guerrillers. La de dalt no se veu molt, però estan fent un sabotatge en una torre elèctrica. Sabeu que moltes accions del maquis tenien que veure amb el sabotatge a les línies elèctriques, a les línies de comunicació. Era un poc fer com senyals d'avís al règim de que no podien estar tan tranquils, que n'hi havia gent que encara s'enfrontava amb ells, que tenien armes i que volien fer accions. I aquesta és la il·lustració d'aquest capítol. Després, este que vos estic contant, el capítol 5è de les agrupacions guerrilleres, la il·lustració és aquesta, que també és un muntatge de 2 fotografies. Per darrere es veuen uns guerrillers caminant. És una foto que jo he llegit, que de fet està de portada en algun llibre publicat sobre la guerrilla. He llegit que són guerrillers com tornant a França, però no sé si realment és així. La de davant, este home amb un burret, no sé si algú reconeix, és Quico Sabater, era un maquis anarquista català.
va ser un dels últims maquis catalans llibertari que van assassinar. I bueno, eren 3 germans i els 3 estigueren en la guerrilla. I n'hi ha una foto que rula per internet que anava ell. I en este capítol, en el capítol 5 de les agrupacions guerrilleres, parla de les diferents agrupacions que estan en el mapa. No volia ser pesat de cara als xiquets, perquè és un llibre que no ha de ser així. Aleshores, remet al mapa, però anomena algunes de les agrupacions. En el mapa està l'agrupació de guerrilles Lleó Galícia, la de Cantàbria, una que dura pocs anys, la de l'Alt Aragó. En Catalunya també el PSUC va fer una agrupació guerrillera que dura pocs anys. També estava la guerrilla llibertària que us parlava, l'AGLA, agrupació guerrillera de Levante i després també d'Aragó, que ocupava la part interior de Castelló, sud de Tarragona, sud de Terol i Conca, i interior també de la província de València, els Serrans, i el Requena, la Vall de Cofrents. Després l'agrupació de Granada-Màlaga, agrupació Fermín Galán hacia el sud, Extremadura Centro, i després les diferents ciutats. Madrid, Barcelona, Bilbao, Lleó, Granada, Màlaga i València, on hi hagueren algun tipus de resistència guerrillera urbana. La guerrilla urbana realment va ser molt escassa, on més va funcionar va ser a Barcelona ciutat, però bueno, també n'hi ha que contar, no? Estaven ahí i van intentar algo contra el franquisme i contra el fascisme. I en este capítol de les agrupacions, a banda de nomenar-les, també nomena alguns dels protagonistes. Guerrillers n'hi havia un muntó, aleshores de cadascú anomena 2 o 3. Tampoc volia fer un llibre personalista sobre este o aquell o l'altre, ni sobre esta o aquella agrupació, per això totes aquestes coses sí que s'anomena, però va ser molt útil. Després, el llibre, el capítol 6è, Anys de guerrilla, el poema diu això: mañana quizá estaré muerto y sobre mi tumba perdida en la montaña la lluvia caerá con mis recuerdos. És un fragment d'Alfonso Hernández, que jo no el coneixia, és un guerriller però és d'El Salvador. També volia fer un poc de referència a les guerrilles latinoamericanes. Este era del Frente Farabundo Martínez del Alliberament Nacional i semblava interessant i era una frase que tenia que veure. La il·lustració que van posar és una foto, és l'adaptació d'una foto a il·lustració d'uns guerrillers enmig del bosc, que està també per internet. Hem afegit un canal d'una metralleta i una cosa comuna a totes les il·lustracions i que té que veure un poc amb la imatge de la portada és que totes tenen les fulles estes de la portada i fragments de cartes, perquè continua sent en la il·lustració lligar-la al text, per això apareixen fragments, no sé si se veu molt bé en aquesta llum, però apareixen tots fragments de les cartes. I en aquest capítol el que faig és que este professor d'institut de Morella, en una de les seues visites a la família que està investigant el seu passat, els conta als xiquets com s'organitzava el maquis, com vivien en la muntanya, com s'alimentaven, com se desplaçaven d'un lloc a un altre, com posaven els campaments, quins problemes tenien per abastir-se de menjar o de beguda, quines accions realitzaven, si feien sabotatges, si feien atracaments, si feien atemptats, si feien justiciaven algú i per què un poc també, si feien atracaments a bancs. En el cas de la guerrilla urbana, moltes de la manera de finançament eren atracaments a bancs. En la guerrilla rural eren atracaments als recaudadors de la Fiscalia de Taxes.
que anaven pels pobles a que la gent es pagara. Una manera de financiar-se era aquesta. També en este capítol parla un poc de... és el període com més dur, a partir dels anys 47 o així, 47-50, en què coincidís que el Franco nomena governador civil de Terol a Manuel Pizarro, que era cap del moviment, també en Terol, governador civil i comandant de la Guàrdia Civil, és que va ser coronel, és que va ser general. Este home ja havia combatut a les guerrilles, crec que per i no sé si més llocs, i havia triomfat, s'havia aniquilat. I així l'Agla, que va ser possiblement la que actuà durant més anys i va tindre més ressò i més actuacions exitoses, i s'havia estès més, tenia una sola actuació prou ampla, doncs va ser la que va patir l'arribada de Pizarro a la comandància de Terol. No només a Terol, perquè també la seva actuació, com que era lluitar contra la guerrilla de l'Agla, que també compartia terres de Castelló, per exemple, va fer que la repressió als ports i a altres llocs fos molt forta. Va fer la política de terra cremada, de que la gent se'n anava als masos i tenien prohibit anar a viure, havien d'anar a viure al poble, encara que tornaren de dia, hi havia molt de control. Van promoure també les contrapartides, que eren guàrdies civils o sometents disfressats de guerrillers, la qual cosa la gent dels masos, els col·laboradors, els enllaços que col·laboraven amb la guerrilla, estaven entre l'espasa i la paret. No se sabia si podien ajudar, no podien, si ajudaven i no denunciaven. I clar, al final la repressió va ser molt forta en aquest període i van caure o bé per les armes, o bé per la llei de fugues, o bé per les detencions, o bé per les delacions, per la por. Molts guerrillers i molts enllaços que eren la gent dels pobles que ajudava els guerrillers a donar-los informació i a donar-los també queviures o refugi. Després, la vida de Pere en la guerrilla un poc vaig fent que tinga que veure amb tots els esdeveniments que van passant i arriba un moment que la lluita en la guerrilla és pràcticament un suïcidi i les agrupacions guerrilleres cada vegada estan més dissoltes, desapareixen, són aniquilades o són... desapareixen o la gent ha de fugir. I li he posat de nom La Solsida i el poema és de Mario Benedetti i diu: no te rindas, aún estás a tiempo de alcanzar y comenzar de nuevo. Bueno, és un missatge positiu, però en aquest moment realment la guerrilla estava abocada al fracàs, abocada un poc perquè no tenia condicions per a continuar. I la imatge que hem posat d'il·lustració és un guerriller mort, que en concret és Cara Cremada, que era un maqui català, el darrer maqui llibertari català que va resistir. Li van fer un parany en més de 200 guàrdies civils per matar a una persona i se'l carregaren sobre el Perelló, en Catalunya, no sé exactament ara mateix. I la figura del guàrdia civil sempre present en la lluita contra la guerrilla, que va ser realment el cos armat que va fer front a la guerrilla en tot l'estat. També mobilitzaven a militars i també mobilitzaven a sometents, però el pes gros de la lluita guerrillera va ser la Guàrdia Civil. També n'hi ha que dir que algun guerriller provenia de la Guàrdia Civil, pocs, comptats amb els dits, però també hi ha de tot, n'ha d'haver de tot. Sempre hi ha algun d'esquerra. Sí, clar, si no... Viurem o què?
I bueno, el capítol este es diu La Solsida, se'n va tota la merda. Ja estem vorejant dels anys 50, la repressió de Pizarro ha sigut increïble, la resta de guerrilles pràcticament han desaparegut i queden 4 bojos que estan per la muntanya, o bé perquè estan desesperats o bé perquè se ho creuen mogolló. És algo que tampoc acabe d'explicar-me, perquè és dur de conèixer i de resistir a aquests nivells, i més la vida en la muntanya, amagat, fugint, i no sé, és que vivim ara un present que és molt difícil de comparar amb la vida que portàvem. Fiquem-nos a contar coses de la vida en el camp sense entrar a detalls de la guerra, la guerrilla i tal, i ja era prou dura. Si damunt afegisses això, és un mogolló, un poc incomprensible. I bueno, en este període la guerrilla ja està boca al seu fi, però d'altra banda n'hi ha algunes espurnes d'esperança perquè la població ja tampoc està tan còmoda amb el règim, no és que estigui còmoda, no està tan sotmès al règim, comencen a haver algunes mobilitzacions obreres, la famosa vaga de tramvies de l'any 50, no sé quan, en Barcelona, vagues de miners en Astúries, en el País Basc, mobilitzacions, o sigui, comença a haver ja cap als anys 50 finals, comença a rebuscolar un poc la posició al règim, i a més sobretot ja no des de la muntanya, que la guerrilla està normal, sinó des dels centres de treball, des de les fàbriques, i comença la gent a organitzar-se en sindicats clandestins i a difondre un poc la lluita i intentar formar nuclis d'acció per a dur la lluita per un altre camí. A nivell del llibre venen aquests moments, igual que paral·lel a que és la vida en la guerrilla, que està molt xunga en aquest moment, més encara del que havia sigut, també està en un moment de què faig per a un tir. N'hi ha que tenir en compte que el personatge, encara que és una creació fictícia, agarra moltes coses de la realitat i com ell, molts personatges reals, persones humanes, se n'anaren a la guerra el 36 i no tornaren no se sap quan. Ells estiguin en l'exili, estiguin en la guerrilla o no, continuen en l'exili, i en concret el personatge continua en la guerrilla perquè encara en aquests moments hi havia gent que des del 36 estava lluitant, però ja estan pràcticament farts, estan afonats materialment, anímicament, derrotats militarment i també a nivell personal, a nivell de sentiments, haver deixat la teva casa, la teva família, tot això remou molt i ja has de buscar una altra eixida perquè en aquest moment ja no pots. I així continua un poc el llibre i per al capítol 8è, que és quan escampa la boira, he posat un fragment de Vicent Andrés Estellés que diu: on és que venen, mar que s'allunya, tot és ben prop, tot és junt, tot és ben prop, tot és junt. Un poc era la idea que volia jo posar en aquest capítol. S'escampa la boira perquè un poc la gent comença a manejar-se, però està tot a prop al mateix temps que aquest personatge porta ja no sé quants anys sometent a la població. L'únic que li queda a la població és plorar i desfilar. I mentre Franco, els generals, els feixistes, els empresaris, els cures, sobretot, una referència, clar, no podia faltar, a l'Església. L'Església catòlica, no sé, diria algun insult, però la gent pot creure tot el que vulgui, això no me fique, però el que és l'Església va fer molt de mal al poble i encara està fent. I van ser còmplices de la repressió, d'assassinats, còmplices de la dictadura, i ara sembla que siguen ànimes de Déu, angelets, i no va ser així i no és encara. I bueno, a mi és que l'Església... Tapa. Yo quiero la chimenea.
I després ja el llibre ja va acabant la història, el recorregut vital d'en Pere, que ha començat la Guerra Civil, ha patit l'exili, s'ha enrolat en la guerrilla, ha acabat un poc decebut i ha acabat també cansat, encara que pensava que era el que havia de fer, que deixar la família per lluitar en el món de Tonya. Però ja acaba que ja no pot més. Aleshores, el personatge crida a la família que té així que vaig a França a l'exili i ahí comença una nova vida que ja no té que veure amb la guerrilla, ja no té que veure amb la lluita armada, no té que veure amb els nazis, tots els referents li han quedat més enllà de la ratlla, frontera avall, però la vida segueix. Ell tenia un fill, el fill torna al poble, el franquisme està ja a les acaballes, no se sap què va passar, i un poc és el que se conta en l'últim capítol, que és, que jo li he dit la mala memòria, la il·lustració és aquesta, la mala memòria perquè volia un poc parlar del que és la memòria històrica, que és un concepte un poc difícil, per a mi no m'ha acabat d'agradar, encara que tots puguem entendre el que significa, però la memòria és molt enganyosa. De vegades no ens en recordem del que vam fer ahir i demà estem contant coses que no són. Aleshores, respectant que molta gent ha viscut coses i se'n recorda i que són molt vàlides i és una prova d'una font oral molt important, també hi ha coses que tampoc n'hi ha que engrandir-les més del que era. Però el que se coneix com a concepte de memòria històrica sí que l'hem de reivindicar en l'altre sentit, el que realment se li està donant tant. I la il·lustració, no sé si algú reconeixeu aquesta escultura, és el monument als guerrillers que n'hi ha en Santa Cruz de Moya, al poble de Conca, on se fa un homenatge als guerrillers el primer diumenge d'octubre, des de fa més de 20 i pico anys. Va ser el cap de setmana passat, també se fan unes jornades sobre la guerrilla rural que les organitza la Gavilla Verde, que és una associació d'allí del poble. Crec que enguany era la 15, la quinzenes jornades, sempre han anat portant a guerrillers, antics guerrillers, familiars, historiadors, cineastes, enguany han anat músics que han tractat el tema de la guerrilla, que han investigat, que han sigut testimonis, també han participat en llaços, punts de suport. Els darrers anys, evidentment, amb el pas del temps, els guerrillers han anat morint i ja no són el testimoni de primera mà que havia anat aquests anys. I la part de baix té que veure amb... és una exhumació, si us veu una calavereta, no estan llaurant, estan fent una cata, una fossa comuna, com tantes que n'hi ha en tot el país, producte de la repressió, i és ara, 70 anys després de la guerra, quan comença un poc a desvelar-se què va passar amb aquesta repressió del franquisme. I aquest capítol final, en el que ja no estan les cartes, perquè les cartes ja han deixat de ser protagonistes de la història, ja estem, diguem-ne, vivint el present, ja no hi ha una referència al passat, ni una referència al passat, però que no està, que està igual, està en els monuments, està en la terra, però ja no estan les cartes aquelles perquè això ja s'ha viscut. I ahí és on se fa un poc com el punt final en què sí que és protagonistes de la història, la família que està trobant la història d'aquest familiar seu que no van conèixer i la sorpresa de conèixer després per les cartes, per els comentaris dels majors que va estar en la guerrilla i saber per què va estar, què va suposar per a ell, com s'organitzava, què va fer, intentar entendre tot això és el punt final de la història en la qual se queden també molts interrogants per contestar que són ja treball dels xiquets, treball dels mestres, treball de les famílies, comentar això i que cadascú traga les seues conclusions.
I com que el llibre està adreçat als joves, doncs, com us deia al principi, una altra persona, Núria Mestre, va fer una guia didàctica. Ella és mestra i com que l'objectiu era ensenyar en els instituts per a públic més jove, aquesta és està molt bé, ja jove, però m'encantaria que llegiu el llibre, però la idea és que llegisquen també els treballs. I la proposta conté un munt d'activitats, té una part introductòria teòrica que és més que res per als professors. Ara, després la podeu fullejar. I després ja té la part d'exercicis que han de fer els xiquets. Un munt de preguntes. És una proposta didàctica exagerada perquè és com donar un ventall de possibilitats i que cada mestre, cada professor trie allò que li interessa, allò que pense que puga fer. Perquè ara, donat com està el currículum, cada setmana fan un tema i fora, fan un tema i fora. Avaluació d'examen fora. Això, la idea és que si algú està més interessat, li dedica un poc de temps. I per això n'hi ha tantes coses que ja sabíem d'antemà que és possible de fer en l'escola tal com la coneixem ara. Hem afegit il·lustracions que completen vocabulari que s'explica al llibre, que completen eixos cronològics, que poden servir-se de l'eix cronològic que n'hi ha al final del llibre. També hem posat fotos de protagonistes del maquis. No els hem identificat perquè no volíem personalitzar ningú, com us he dit abans, però bueno, estan ahí els seus rostres, que no eren anònims, sinó que eren persones amb noms i cognoms. Després hi ha diversos exercicis de comparar, d'opinar, de redactar, de contestar. També posem una de les cartes que n'hi ha en el llibre, la reproduïm en la guia didàctica perquè facin activitats al respecte i també el mapa que l'acompanya és aquest, que us he ensenyat abans, el posem en blanc i proposem diverses activitats que tenen que veure amb el mapa. O localitzar les agrupacions, o localitzar on tens quina comarca vius tu, quina agrupació guerrillera va manejar-se per ahir, si coneixes algun protagonista, si t'han parlat del teu poble, si coneixes que n'hi ha una cova, o que n'hi ha un campament, o que passaren per ahir. Tot això, un ventall molt ample per a que els xiquets vagin fent. També n'hi ha una avaluació per al mestre i per als xiquets de què han entès del llibre, què han entès de la proposta didàctica. I finalment hi ha un parell de fulls de documentació. Afortunadament la bibliografia sobre el maquis cada vegada és major, cada vegada s'investiga més. Jo he fet una selecció tant de literatura com de literatura juvenil, que n'hi ha 6 o 7 llibres, així que poden estar bé per als xiquets, però per als adults també hem posat, pensant que això podia caure en mans de gent interessada en el tema o de professors. També fem referència a alguns documentals, n'hi ha un còmic inclús, novel·les, llibres d'història, biografies i memòries de guerrillers. Algunes d'aquestes memòries, les entrevistes que vam fer en el projecte que us comentava al principi que vam gravar, després ells van editar memòries. Moltes de les coses de les memòries les tenim gravades en entrevista, perquè és una constant, que repetien sempre el mateix, sempre però és interessant, això va ser interessant. També n'hi ha una selecció de pàgines web, n'hi ha alguns blogs molt interessants sobre el tema, i de música hem posat també els discs, de Barricada. I bueno, alguna pàgina web, perquè en la societat d'internet estem, perquè vos sona, està la de marxa d'homenatge als maquis, que en Catalunya les fan anualment, són diferents col·lectius. Una altra que es diu Ni cautivos ni desarmados, en contraposició a aquell últim part de Guerra de França, cautivo i desarmado.
desarmado del Ejército Rojo, pues, hi ha una pàgina web que parla sobre els maquis que es diu Ni cautivos ni desarmados, o la pàgina de la Gavilla Verde, l'associació d'esta que us dia de Conca, Santa Cruz de Moya, o el col·lectiu a les Trinxeres, de Catalunya. I també jo per al llibre i com una activitat